Amics, fa més de 3.000 anys, els egipcis ja apreciaven les extraordinàries qualitats alimentàries de la xufa. Però com es cultiva la xufa? Quin procés seguís fins a estar llesta per al seu consum? Me n'he vingut a Alboraya per tal de trobar resposta a estos interrogants. Estic amb germà, director de la denominació d'origen de la xufa de València. Escolta, és cert que s'han trobat xufes a les piràmides d'Egipte? Cert, dir. Sí. De fet, s'han trobat en sarcòfags i en tombes egipcis, sí. I com va arribar a parar la xufa fins a terres valencianes? Pues bueno, vam ser els àrabs els que la van introduir en les terres valencianes. I actualment, on es cultiva la xufa? Pues per les seues característiques de sol i de clima, només així a l'Horta de València. 16 pobles en tota Europa on es cultiva la xufa de València. Vaja! I quin clima i tipus de sol requereix la xufa? Pues el clima és un clima templat, que no llasquen gelades durant el seu període vegetatiu i un sol que requereix que siga esponjós, que siga arenós. I això només es dona així a l'Horta de València. Escolta, n'hi ha diferents tipus de xufes? Sí, diguem, n'hi ha dos diferents formes, que és la llargueta i l'armela. La llargueta, com en diu el seu nom, és allargada, i l'armela és més redoneta. Escolta, germà, així estem en un camp de xufes, no? Sí, clar. Però jo no veig cap xufa per qualsevol puesto. És que la xufa és un tubercle, creix baix terra. Ah, sí? Sí. Vols veure'n? Clar que sí. Pues vinga, anem a escarbar. Anem a veure-la. És veritat, creix baix terra, com les creïlles. Sí, ja t'ho dia jo, ja. I una volta que està recolectada, què passa amb la xufa? Pues en seguida, va a les cambres d'assecat. Anem a veure-ho. Vinga, anem. Així estan les xufes 3 mesos, secant-se d'una manera molt lenta, perdent un 40% d'humitat. Per a que tinguin les propietats que té la xufa de València. I per què cal remoure les xufes? Pues per a que perguen la humitat lentament i que totes les xufes tinguin el secat uniforme, que de les de dalt se sequen igual que les de baix. I quan les xufes ja estan netes, on van a parar? Quan les xufes ja estan netes i assecades, van ja al procés de selecció. Les dones estan seleccionant aquelles xufes que estan fallades, alguna resta del camp, per a deixar-les les xufes en perfectes condicions. D'ací ja van a ensacar-se i per a elaborar horchata. Hola. Hola. A vostè com li diuen? Me diuen Paqui. Encantat, Paqui. Quina és la seva faena? Pues llevar algun carbó, alguna xufa lletja, que n'hi ha negres, i algun caragol per deixar-les bones, per fer una bona horchata. I jo puc ajudar-la? Ja ho crec, com vulguis. Perfecte! Escolta, a mi m'han dit un pardanet que hi ha una ruta de la xufa. Això és cert? Sí, és cert, convidem a la gent a acostar-se així a l'horta, passejar pels camins, veure els cultius, una estampa preciosa on es veuen tots els cultius que es donen així a l'horta, alqueries, que són les construccions típiques d'ací, i bueno, una ruta realment molt agradable. Perfecte! Les xufes d'Alboraya són molt bones i saludables! La veritat és que jo mai haguera imaginat que un tubèrcul tan diminut i saborós comportara tant de treball fins a estar llest per al seu consum. A la vostra salut! Estan molt bones! Adeu, amics!